Parlem dels treballs de rehabilitació de l'edifici de la Rotonda de la plaça de John F. Kennedy. La plataforma Salvem la Rotonda afirma que es destruirà una gran part de valor arquitectònic de l'edifici, que els treballs de remodelació aprovats per l'Ajuntament no respecten ni els metres quadrats edificables ni l'alçària permesa. Però això és un extrem, Abigail, que els arquitectes neguen rotundament. Ets amb ells, oi? Exacte, diuen que no és cert, que és una informació que és falsa. I és més, diuen que l'edifici futur tindrà els mateixos metres quadrats, la mateixa superfície que l'edifici actual i també l'alçària, també serà la mateixa. I que no es destruirà bona part de l'edifici, sinó que el que pretenen és recuperar l'aparença antiga, la que tenia inicialment aquest edifici. El que farem ara és explicar molt clarament com serà aquest edifici al futur i quines diferències hi ha respecte d'ara, amb l'ajut de l'Alfredo Arribas, que és l'arquitecte encarregat d'aquest projecte. Bona tarda. Hola, bona tarda. Tenim aquí la maqueta que heu construït. Explica'm quines diferències hi ha i per què no tenen raó la plataforma Salvem la Rotonda. En primer lloc, el que és important és entendre que el que s'està fent ara és consolidant. O sigui, el que estem és rescatant allò que queda de l'edifici original. És un edifici modernista del 1906, després completat en el 1918, i el que estem fent ara és consolidar-lo, és a dir, buscar la forma de que tot allò que s'ha estat deteriorant, perquè portem molts anys d'anar cada vegada a menys, malmetent una mica la seva estructura i tenim fins i tot en perill la consolidació del templet i dels elements més significatius. Bueno, ens dedicarem durant un temps relativament llarg, perquè es farà pausadament i amb molta cura, a fer que això no progressi, o sigui que el deterioro quedi allà on ha arribat fins ara i a partir d'ara tot el que es faci sigui per recuperar. Anem per feina. Aquí hi havia una marquesina, per exemple, aquí la podeu veure a la fotografia, una marquesina metàl·lica, i l'heu tret. Sí, clar. Quin objectiu? L'objectiu és, primer de tot, rescatar el que era original, no? Veure la façana tal com fa molts i molts anys que no s'ha pogut veure. Són unes arcades de pedra realment molt atractives que podem veure en aquesta altra imatge d'aquí. És algo així com una sorpresa per tots. Estaven amagades, estaven ocultes, per fins i tot enrajolats. Tenien una construcció, aquesta marquesina que es troba aquí sobre, de molt baixa qualitat, es va fer a la postguerra, i fins i tot ocultava aquesta marquesina elements d'instal·lacions, diríem tubs de l'aire condicionat. Una mica precaris. Clar, elements que eren molt, molt utilitaris, perquè l'últim usuari d'aquest edifici, que va ser l'Hospital de Terminals de la Generalitat, va realment actuar amb molt poca cura i amb molt poc respecte amb tot el que tenim. Si ens fixem en la part de dalt, en dius que als anys 50 van posar dues plantes de més, aquesta i aquesta que veiem al damunt, dues plantes. Què heu fet vosaltres? Les veiem aquí a la foto? Sí, clar, el projecte el que fa és substituir tots els elements afegits. O sigui, el catàleg de la ciutat, ja des de l'any en el que es va fer el Pla General Metropolità, demana que la construcció original quedi alliberada dels afegits, no? Llavors el que fem és substituir tota aquesta construcció de molt baixa qualitat que es va fer als anys de la postguerra i col·locar-la de nou, corregida, amb més harmonia amb l'edifici d'origen, i reculada, és a dir, busquem una posició en l'espai molt més enllà del que serien les façanes, de tal manera que l'observador, des de la plaça Kennedy, des de l'avinguda Tibidabo, des de qualsevol lloc, que en aquest cas tenim distància i amplitud suficient per poder observar, tingui una percepció molt més neta de l'edifici modernista. Perquè ara mateix aquestes dues plantes estan al costat de la rotonda, no? I el que feu és córrer aquestes dues plantes per deixar profunditat. Sí, és el discurs dels altells de Barcelona. O sigui, sempre el que es feia era recular, no? Quan més recules, més difícil és que l'observador a peu de carrer pugui percebre el perfil. Clar, llavors es fa també una construcció molt més senzilla, absolutament neutra, que respecta el caràcter de l'edifici i que no atenta, com era aquesta actual circumstància, amb la seva aparença. O sigui, és guanyar pau i guanyar percepció. Alfredo, fem un esforç de síntesi i intenta explicar ara quins processos seguireu. Heu de posar una bastida per després fer què? Explica. Bueno, tenim moltes preocupacions. O sigui, ara estem començant a construir el que podríem dir la salvació de la rotonda. Estem rescatant condicions que faran possible a partir d'ara que la degradació s'interrompeixi. Primera condició perquè això sigui factible, col·locar unes bastides que puguin fins i tot envoltar el templet, que és molt fràgil, molt esvelt, que és quasi una espècie d'alarde estructural,
per no haver d'estar, diríem, tan preocupats perquè qualsevol moviment pugui generar esquerdes. A banda d'això, diríem, aquest és un templet del que mai ningú ha tingut ocasió de poder fer una anàlisi profund. Sabem que es van fer unes petites restauracions epidèrmiques superficials, però encara no sabem com es troba la seva estructura. Per tant, abans de fer res, abans de moure res que sigui una mica més sòlid, hem de ser lo suficientment prudents com per assegurar, i la manera és una bastida que l'envolti i una sèrie de proteccions estructurals que ho lliguin, que això no se'ns mourà i no se'ns escardarà. Sí, garantir l'estructura. I si parlem de futur, aquest edifici m'heu comentat que tindrà usos mixtes. A què es dedicarà? Bueno, és un edifici emblemàtic, és un edifici que és una referència per aquesta zona de la ciutat i que jo crec que mereix un destí final que tingui una mica la consonància amb les seves característiques per la memòria de Barcelona i per la seva significació històrica, sobretot. No? Jo crec que l'utilització mixta és la millor, perquè és la que millor s'integra en el barri. L'edifici haurà de, diríem, conjugar els usos comercials i més oberts de les plantes baixes amb segurament amb alguna ocupació de tipus, no sé, una gran companyia, una institució, alguna entitat de dimensió suficient com perquè pugui omplir unes plantes que són veritablement grans per lo que es troba a la ciutat i possiblement una coronació que podria tenir fins i tot sorpreses, perquè en el fons el que és més important és que Barcelona continuï nutrint-se d'aquests usos mixtes que l'han fet una ciutat habitable i que no hi hagi l'exclusió d'unes activitats enfront de les altres. També probablement hi haurà un pàrquing soterrat? Clar, la possibilitat de substituir aquests cossos afegits, que eren tots de la postguerra i de molt mala qualitat, ens permetrà subministrar un aparcament que aquest edifici necessita forçosament per no generar una afectació negativa en el seu entorn, en un barri que té un tràfic molt, molt dens, sobretot d'escoles, en certes hores del dia. No? I jo crec que també aquest ha estat un dels motius de preocupació a l'hora de decidir quin fora el destí final d'aquest edifici. I també hem de pensar que la nova extensió, l'ampliació que es fa dins del que podríem dir la substitució dels cossos afegits, ens permet un accés més dotat, no? Que no l'ha tingut mai. La rotonda sempre ha sigut una mica hermètica, no? Sempre tens a darrere aquesta façana algo que no coneixes, que no veus, que imagines, que recordes amb molta nostàlgia, que desgraciadament els utilitzadors últims han destruït, perquè l'hospital va ser terminal en el sentit doble de la paraula, i que ara ens veiem una mica tots impulsats i il·lusionats a poder reconstruir en part amb respecte a la història i en part amb una visió de futur més optimista. Molt bé, doncs moltes gràcies. Esperem que s'hagi entès. Pues esperem això. És molt important que la ciutat entengui que s'està fent un gran esforç, que no són moments veritablement els que molta gent estigui tractant de tirar endavant projectes com aquest i que el que es vol fer és això, o sigui, restituir a Barcelona el que ha estat un dels seus edificis emblemàtics. Molt bé, doncs ens quedem amb això, amb recuperar el patrimoni de la ciutat. I el que farem a la propera connexió és parlar amb els membres de la plataforma Salvem la Rotonda i el que farem és contrastar el que ens ha dit l'Alfredo amb els seus membres. Fins ara. Molt bé, sabrem en quins punts estan en contra d'aquest projecte. Gràcies, Abigail.